La Clínica Mèdica Estètica Naturis té una trajectòria de més de 50 anys. Fundada per Vicente Beltrán com un centre d'estètica que anys després i amb una visió de futur innovadora es convertiria en una de les primeres clíniques mèdic-estètiques on coexistixen tractaments mèdics i tractaments estètics. Aquesta trajectòria de tants anys ve avalada per una qualitat en els tractaments i uns resultats garantissats que no s'ha deixat influir per les modes de tractaments miraculosos. Els tractaments mèdic-estètics tenen uns resultats que van molt més enllà que els solament estètics, degut a que s'apliquen per un metge especialitzat en tècniques estètiques i els productes que s'utilitzen tenen un grau de concentració d'ingredients molt més elevat. Els àmbits d'aplicació dels tractaments mèdics són anti-aging facial, tal com peeling d'àcids, botox, mesoteràpia facial de còctel vitamines, rellenos d'arrugues i un dels últims tractaments provats i amb molt bons resultats són els fils tensors. En l'àmbit de tractaments corporals existeixen la mesoteràpia per a zones de greix localitzades o dietes proteïnades baix supervisió mèdica. La principal filosofia de la Clínica Naturis és la coexistència de les tècniques mèdiques amb les estètiques, on es complementen perfectament per realitzar un tractament amb el millor resultat. Un treball previ realitzat per la professional estètica prepara per a que el tractament mèdic obtinga un millor resultat. Després, la terapeuta restaura l'estat de la pell. Els productes que es fan servir sols es distribueixen en clíniques mèdiques d'alta qualitat, com per exemple els dermocosmètics Naqua i els productes de dieta proteïnada Medical Pro.